Jo crec que Deulofeu és una de les persones més pures, bones que he conegut mai. Era una persona sense taques, era una persona sense rancúnia, era una persona que passava pel món sense tocar-lo, sense embrutar-lo. Era una persona extraordinàriament transparent en aquest sentit. Era molt intel·ligent, un home que només vivia per la seva matemàtica de la història i era la seva il·lusió de la vida. Deia, si no fos per això, què ells farien en aquest món? Diu, a mi és la meva il·lusió. Si no fos això, voldria més no haver vingut. Jo crec que ell va defensar sempre tant la seva teoria, que era per ell la seva missió en aquesta vida. És a dir, ell havia vingut en aquest món a fer això i era el que havia de fer, passés el que passés. I per dir-ho de manera gràfica, si en les seves tertúlies, que ell participava, tertúlies intel·lectuals, se'n fotien de la teoria, ell no canviava de teoria, canviava de tertúlia. La meva mare va dir, vaig a passejar amb la nena a la Rambla. I quan va ser a la Rambla, amb les seves coses al cap, em va deixar per allà, i jo per allà. I el meu pare, al cap d'un rato, jo plorant allà a la Rambla, que tota sola, i va venir i diu, on estàs la nena? Diu, ai, carai, i portava la nena, diu, sí, home, i corre, em van trobar allà bramant, desesperat. El mas era el gran refugi, que hi feia música, hi escrivia, s'aïllava i a més plantava pèsols amb una cosa que s'havia inventat, que era una canya foradada, i així no es tenia com una cervetana i així no es tenia que lluir. Perquè eren petites, jo tenia 15 anys i jo 10 o 12, passàvem a la Rambla, ens passejàvem amb aquell... Ai, sí, calla. I em diu, guaita, quin un! Vam mirar així i era el pare, que anava amb una motoreta que tenia, vermella, una cistella darrere amb el gos que el portava a dintre, i llavors se posava unes polaines de carteró, una a cada cama, i lligades amb un cordill. Un diumenge que estava a la Rambla, que abans hi havia molta gent, esclar, van dir, guaita, quin un capall, quan dir que era el pare. No, van dir, com aquell carrer, van dir. Jo ja sé aquell, sí. No van pas voler conèixer. Per mi era un savi, un savi despistat però un savi. I ell sempre deia, jo li comentava coses d'actualitat, era el moment de la transició, estaven passant moltes coses, el món canviava, i jo li preguntava coses i deia, no, és que jo no llegeixo els diaris perquè com que ja sé tot el que passarà, a mi m'és igual. És a dir, que tenia aquestes respostes desconcertants en un moment en què la societat estava extremadament polititzada i dic, però escolta, no és el mateix que surti el Suárez o torni al Tarradellas. Jo ja sé tot el que passarà.